paraula que resumeix aquesta competició ha sigut alegria i èxit. Èxit de públic a les grades han estat plenes, una qualitat increïble sobre la pista, una col·laboració entre institucions, la Federació Catalana de Patinatge i Xarxa Televisió, que ha sigut la clau de l'èxit, i entenem que és un punt de sortida cap als World Roller Games de l'any 2019, que hem de lograr el fet d'omplir el Palau de Sant Jordi. Impressionant veure un Fontejau amb tanta gent aquí animant-se i patinar tant en individual com en quartet en un esdeveniment així és brutal, no? I avui hem guanyat nosaltres, però aquí guanyem coses així, sobretot el patinatge, y es un placer formar parte. La verdad es que ha sido mi primer Catalunya Stars y estoy muy contento, ha sido una experiencia brutal, o sea, ha habido un ambientazo y se ha visto muchísimo nivel, estoy muy contento, la verdad. Segon Catalunya Stars ha sigut tot un èxit, el pavelló estava ple de gom a gom i nosaltres hem quedat tercers per culpa del Twitter, però bueno, esperem que el pròxim any es pugui puntuar més fort i que surti millor.